Hola, benvinguts a Kekikom. Aquestes tres aigües tan diferents corresponen al mateix tram del riu Ebre al seu pas per Catalunya, però una és de principis dels anys 60, l'altra és de la dècada dels 80 i una és actual, recollida fa molt poc. L'aigua de color verd és de la dècada dels 80. Em sabríeu dir quin any corresponen les altres dues? Recordeu que a partir dels anys 60 va haver-hi un gran desenvolupament industrial i agrícola i això va canviar les propietats de l'aigua. Per tant, hom diria que a principis dels 60 a Tortosa i Amposta l'aigua que baixava pel riu Ebre era sense contaminants i així de clar i transparent. Doncs no, de clar i transparent res de res. De contaminants en baixaven molt pocs, però ple de sediments, era així de tèrbola. Tots els sediments baixaven pel riu Ebre fins al delta, la qual cosa li anava molt bé. Quan es van construir els grans embassaments com Mequinensa, a principis dels anys 60, van quedar retinguts tots els sediments i també es van concentrar tots els restes industrials, urbans i agrícoles. Això va portar molts nutrients a l'aigua, la qual cosa va permetre el desenvolupament del fitoplàncton que dona lloc a aquest color verdós de l'aigua. L'aigua actual és així de transparent. Avui en sabrem el perquè i les conseqüències ecològiques que això comporta. Coneixerem la Naia Auriculada. Pot viure més de 100 anys i és l'àvia de l'Ebre. Ara el musclo zebra li amarga l'existència. Ens deixarem mossegar per la mosca negra. Els canvis a l'aigua fan que cada vegada es pugui reproduir més fàcilment. I a més, visitarem el Silur. Aquest turista que s'ha instal·lat al riu és el depredador més gros de l'Ebre. Ho podem veure? Sí. Una de les joies més ben guardades de l'Ebre és la Naia Auriculada, un bivalve d'aigua dolça en perill crític de desaparició. Per aquest motiu se'n mantenen uns quants exemplars tancats en pany i clau per reproduir-los en condicions controlades i estudiar-ne la biologia. Sí, així és com estarien en condicions naturals al riu. Si poguéssim baixar, seria això. Exacte. Aquesta espècie té la particularitat que viu molts anys, es pensa que fins i tot més de 100 anys. L'altra particularitat de l'espècie i de les naiades en general també és que es pot estudiar el creixement a partir de talls de les conquilles. I aquest estudi del creixement pot aportar dades sobre l'ecologia històrica del riu i sobre els factors ambientals que han estat afectant l'espècie. Per exemple, en aquest exemplar veieu que hi ha un patró d'una aturada de creixement en aquesta zona. Comptant els anells de creixement des d'aquest impacte fins a l'actualitat, això coincideix amb el període de màxima contaminació industrial del riu, en els anys 80, 90. O sigui que això és una miqueta un llibre de la història del riu. Exacte. I aquests 20 anys darrers ha millorat la qualitat, però els anteriors, per això aquesta irregularitat, estava malament, no? Va patir aquí. Exacte. Aquí l'animal estava patint i per això no podia créixer al ritme normal. Superada la contaminació dels anys 80 i 90 i gràcies a la poca transformació que ha patit l'entorn, avui l'Ebre és un dels pocs grans rius d'Europa on les nàiades no s'han acabat d'extingir. Miquel Àngel López coneix pam a pam tots els racons del tram baix de l'Ebre, ja que fa 10 anys que hi estudia la distribució i l'estat de conservació d'aquests bivalves. La naia auriculada, que té forma d'orella, és l'espècie més grossa i amenaçada. A l'Ebre conviu amb 3 espècies més. Totes es troben semienterrades als fons sorrencs o entre les graves del riu. L'espècie més comuna i ambientalment tolerant és la Psilonia litoralis. Quina edat deu tenir aquesta, més o menys? Potser cap a uns 10 o així. 10 anys? Sí, al principi creixen molt ràpid. Als 3-4 anys ja són així, per on tinc el dit. Si aquí està entre els 3 i els 4, doncs hi hauria 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 anys? Sí, uns 10, sí. No està mal, A banda de dependre de la qualitat de l'aigua i de la conservació de la llera del riu, la supervivència de les nàiades també es veu compromesa pel seu complex cicle reproductiu. Es reprodueixen a través de l'emissió de larves específiques, no? Són les larves d'orquidi. I això què és, una massa? Aquestes larves, sí, quan són madures és una massa, un conglotinat
molt semblant a una piscina Podria ser això. miniatura. Exacte, podria ser una massa com això, exacte, que s'allibera a l'aigua. Si les alliberen a l'aigua, un pensa que de seguida això s'aniria riu avall. Llavors, com colonitzen, com s'ho fan per colonitzar les parts altes del riu? Exacte, aquest és el paper que fan els peixos. Encara ho complica més el fet que alguns dels peixos que les nàiades utilitzen de transmissors es troben també amenaçats, com la raboseta de riu o blennius. Actualment, l'únic peix viu a l'Ebre capaç de servir a la nàiada auriculada per completar el seu cicle reproductiu. Ei, oi que és econòmic viatjar així? És que havia d'anar 3 quilòmetres riu amunt i les nàiades m'han donat una idea per poder-hi arribar. Aquesta espècie fa servir els peixos per anar d'un lloc a l'altre i escampar-se. Us ho explicaré des del principi. Les nàiades són hermafrodites, tant poden fer de mascle com de femella. Quan la nàiada que fa de mascle allibera els espermatozoides, la que fa de femella els recull i en fecunda els ous. Un cop fecundats, es formen les larves, els gloquidis, i les expulsen una massa enganxosa. És aleshores que han de fer autoestop. Només tenen 48 hores per enganxar-se a les brànquies o aletes d'algun peix, si no, es moriran. Cada espècie de nàiada depèn d'uns peixos en concret, barbs i bagres, raboseta de riu o esturions. Quan han passat unes setmanes, les larves es transformen en nàiades en miniatura, es desenganxen del peix i cauen al fons. Allà s'hi establiran i, si les condicions són bones, creixeran fins a convertir-se en nàiades adultes. I ara em toca a mi. 1, 2 i 3. Veig que aquí n'hi ha de grosses, aprofitem. I aquest també són adults. Hi ha un bivalve invasor que ho ha tingut molt més fàcil. En poc menys de 5 anys, el musclozebre ha experimentat una expansió desorbitada. Realment està ple. I tot el fons està igual, tota aquesta zona? En aquest tram de riu, que a cops té dinàmica d'embassament, tot el fons és així. I això com va començar, això? Això, el que no sabem és quina va poder ser la font d'introducció, però el que tenim més o menys clar és la data en la que va començar, que va ser al voltant de l'any 2001. 2001. I en solament un any ja havia ocupat gairebé tot l'embassament de Riba-roja, de tal manera que ja s'havia convertit en una plaga de dimensions catastròfiques. Quina és la diferència entre aquests bivalves, el musclozebre, i les nàiades, que són els autèntics d'aquí del riu? Són dos grups zoològics completament diferents. Fixeu-vos que les nàiades viuen al substrat, semisoterrades al sediment, en canvi el musclozebre té un hàbit més de musclo, típic de musclo, necessita adherir-se a substractes durs, tipus les pedres, tipus colleres. I després tenen una forma de reproducció completament diferent també. Així com les nàiades necessiten peixos hoste que els serveixin d'intermediaris de les seves larves, en el musclozebre això no passa. Està planíssim, Sí, la via que tenen per a remuntar els rius, de fet, actualment és la via antròpica, no? A través de la mà humana, a través d'embarcacions que pugen riu amunt i estan infestades de musclozebre. S'enganxen, com aquí la pedra, s'enganxen amb una embarcació i l'embarcació els hi fa la feina. Amb el seu creixement massiu, el musclozebre esdevé un problema, ja que embossa les canonades i tubs d'abastament d'aigua, els circuits de les centrals hidroelèctriques i, en general, qualsevol estructura submergida. Però el problema més greu que ocasiona el musclozebre és un canvi en la qualitat de l'aigua. Els bivalves són mol·luscs de dues cares i tots, absolutament tots, grans o petits, contínuament estan filtrant l'aigua que hi ha al seu voltant. Disposen d'un petit forat, que ve a ser la porta d'entrada a un sofisticat sistema de depuració. Les brànquies contínuament estan injectant aigua a l'interior dels bivalves. D'aquesta manera, el que fan és absorbir l'aigua amb totes les partícules que hi hagi a l'interior. Per exemple, venen a ser com aquestes pales que generen una corrent i a la vegada porten tot de partícules a una cinta transportadora. Aquesta cinta transportadora va cap a la boca, però abans d'entrar, què és el que fa? Doncs hi ha uns llavis que separa el que són porqueria de les coses que poden ser interessants, com per exemple fitoplàncton, que és el que li dona el color verd a l'aigua i això és un bon aliment per ells. D'aquesta manera va depurant l'aigua. Resulta que en els darrers anys han aparegut els musclozebre. Són molt petits. Fixeu-vos que n'és de petit.
Un d'ells tot sol pot arribar a filtrar fins a 2 litres d'aigua. A més, hi ha zones del riu Ebre en què en tan sols 1 metre quadrat hi ha entre 100.000 i més d'1 milió d'aquests musclos. Tot el menjar que ells mengen és menjar que no pot arribar a les nàiades i, per tant, comporta un greu problema per a la seva existència, així com també complicacions per tots els ecosistemes del riu Ebre.